La consellera de Justícia, Esther Capella, ha anunciat que en breu es coneixerà com i quan es retirarà el monument franquista de Tortosa. Ho ha dit Capella durant l'acte d'homenatge als caiguts a la Batalla de l'Ebre que s'ha fet aquest dilluns al Memorial de les Campusines, enguany sense públic ni familiars a causa de la Covid-19. La consellera, que ha evitat fixar terminis o donar més detalls, s'ha tingut retrets cap al govern espanyol, als qui recrimina no haver assumit la retirada del monument franquista malgrat ser-ne propietaris del monòlit. Aquest dilluns, la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ja té sobre la taula la descatalogació del monument que ja va aprovar l'Ajuntament de Tortosa. Que en breu tindran notícies exactes i exhaustives sobre com ho farem, de quina manera ho farem i, evidentment, què es traurà. I veuran i tindran tota la informació deguda i també doncs, un calendari certament acurat. L'obligació l'ha tingut sempre quin era el propietari. L'obligació, no val això d'assenyalar sempre les administracions. Faig una llei i els altres que compleixin. No, el principal i qui ha de donar exemple, doncs en aquest cas el propietari d'allò que hi ha al mig del riu.